Hola, bona tarda. Soc la Carme Banyos, coordinadora de la consulta externa de l'àrea d'accessibilitat i de l'àrea d'atenció a la ciutadania. Eh, des del març del 2019, l'Hospital Clínic, com tots els hospitals, estaven immers en l'atenció pràcticament eh, única o exclusiva amb els pacients amb diagnòstics de SARS-CoV-2. Però, arribada a la desescalada, a primers de maig del 2020, el, des de la direcció mèdica es crea un grup de treball per a la recuperació de l'activitat ambulatòria a consulta externa, hospitals de dia i gabinets d'exploracions. L'objectiu era recuperar l'activitat ambulat ambulatòria assistencial i de proves diagnòstiques, però amb seguretat i qualitat. Es va elaborar un protocol d'actuació que recollia les mesures preventives i recomanacions generals per a pacients i pels professionals. I també dins de tot aquest projecte hi havia la mirada del pacient. Es va planificar una simulació d'un circuit d'experiència del pacient i tenir, i tenir en compte la seva opinió a través de l'enquesta eh, postvisita. Aquí veieu tots els serveis i les direccions que van participar en aquest grup de treball multidisciplinar. I el link amb en aquest entorn mimetitzat i sotmès amb, un, amb, amb unes mesures de seguretat individual i col·lectives, què ens podia aportar? Doncs els objectius que volíem era evitar cohes i aglomeracions a les sales d'espera de la consulta, calcular el volum d'activitat realitzat tant de forma presencial i no presencial. I aquesta part és molt important perquè durant, eh, hem vist que durant tota la pandèmia patologies que havien estat rellevants, pacients molt vulnerables i amb un risc d'atenció necessària és possible que haguessin posposat aquest tipus d'atenció. Si actuaven correctament amb reprogramar atenció no presencial i deixar prioritat eh, per l'atenció presencial d'aquestes persones aconseguirien donar resposta a un problema de salut important de la població. I quina metodologia han fet servir? Doncs l'Anna, sobretot, ha estat la que ha calculat tot el que és el volum d'activitat. A través de què? doncs, amb les dades proporcionades pels diferents instituts del que era l'activitat programada, amb el número d'acompanyants eh, permesos per, per pacient, amb el que era la capacitat de les diferents sales d'espera i amb el temps mitjà de visita de, eh, de cadascuna de les especialitats amb l'observació que es va fer, com diu el Lin, és a dir, en el Gemba, allà on es produeix tots els fets, és a dir, en els passadissos, en les escales, els ascensors, al el vestíbul, a l'accés a la consulta, a la sala d'espera, doncs aquesta ens va aportar molta informació i sobretot mesurant el temps bàsic, de l'observació directa que van trobar que hi havia dos punts crítics amb el que podia fer una dificultat important amb l'accés de la, del flux de pacients a la consulta externa que van ser el vestíbul de l'entrada i els ascensors i en aquí van trobar una capacitat i una oportunitat de millora important. En altres circumstàncies realment a l'accés podíeu pensar això és un treball necessari però en aquest moment l'accés a la consulta formava part d'un altre procés important i absolutament necessari per a la salut del pacient que es desenvolupava en tota la consulta externa. Quines accions? I aleshores passava a ser un procés de no valor afegit, però totalment necessari. Quines accions de millora? Com ho van treballar tot això? doncs van elaborar, es va dissenyar, elaborar i implantar estàndards de treball que ens permetien el control del flux de la consulta, ens permetien conèixer quin era el coi d'ampolla del sistema, que eren absolutament detectats els ascensors, i sobretot ordenar també el que és l'entrada i els fluxos de distribució dels pacients a través de les escales, dels ascensors, etc. Important sempre minimitzar els riscos i respectar el protocol d'actuació establert. A més, aquest estàndard de treball ens va permetre planificar les necessitats de personal eh, de suport. És a dir, dins de l'àrea de l'àrea d'accessibilitat, quin personal més necessitaven reforçar el que era l'accés. Van, van, es van incorporar els, vigilant, els vigilants de seguretat com a companys eh, habituals. I també, eh, per suposat, imprescindible la, la, la col·laboració dels voluntaris. Aleshores, segons la franja horària, eh, el que fèiem era distribuir amb major o menor número de personal. L amb l'Anna, ella va treballar i amb la, amb la col·laboració dels caps administratius, doncs tota la volumetria i el càlcul de les cues a les sales d'espera, però a més a més hem canviat nosaltres també el mètode de treball amb el que és l'equip de, de l'àrea d'accessibilitat perquè hem fet plànics plànics semanals amb el que són les activitats de, del personal hem fet un llistat de verificació perquè teníem alguns problemes per exemple a l'hora de començar la l'activitat la, habitual habitual a la consulta i després un tema important com fèiem una gestió visual realment es podia fer doncs sí mitjançant les petjades en el moment que totes les petjades que hi ha al vestíbul estan plenes vol dir que no hi ha més capacitat, ha d'haver un stop. La persona que està a l'entrada el que ha de fer en una col·laboració amb un altre és oferir als pacients i els acompanyants l'accés o bé per les cales o que esperin o per altra, per altra porta d'accés de la consulta. En aquí el Guille, la Merche Quintero, l'Anna Voltas i jo com a persones representants de, de, de tot aquest procés. I realment que ens ha portat doncs que es pot treballar l'atenció ambulatòria amb el DIN, amb seguretat i qualitat, que hi ha hagut compromís, implicació, comunicació i treball en equip, que hem estat eficients perquè si sí, en eh, aquí les dades es veuen que el juliol del 2020 anàvem un menys, un 7% per sota de l'activitat respecte al 2019, a final d'any es va recuperar i fins i tot incrementar. Estandaritzar els processos ens ajuda a ser més eficients i evitar variabilitats tot el que és la nova metodologia de treball ens aporta facilitar la formació de nou personal o de personal suplent, és, hem dit que és un procés, en altres circumstàncies seria un treball necessari, però en aquest moment aquest procés és de no valor afegit, però necessari pel funcionament de la consulta. I davant de qualsevol incidència estem submesos a un procés de millora contínua, perquè establint accions de millora, encara que siguin caixes, petites millores, però les establint i sobretot i en general és una oportunitat amb aquesta mirada del pacient tenir les, mitjançant el circuit d'experiència i la valoració de les enquestes que va estar en general molt positiva davant la seguretat i la qualitat de l'atenció a la consulta, millorar en general la consulta, la, la, l'atenció a la consulta. Agrair a la doctora Ayala, a la, a la senyora Rosa Garcia, a l'Esther Armands i a l'Anna la col·laboració amb aquest projecte. Gràcies.